lluitar contra la segregació escolar als centres educatius. Aquest és l'objectiu que persegueix la creació de grups singulars, una mesura que el Departament d'Educació ha decidit regular. Es tracta de grups de famílies ordinàries que s'uneixen per portar el seu fill a un centre d'alta complexitat. Manresa, on la meitat dels centres educatius són d'alta complexitat, és una de les primeres ciutats on s'ha començat a aplicar la mesura. De cara al curs vinent s'han creat 5 grups, 2 a infantil i 3 a secundària. La mesura no és nova, però fins fa un temps ho feien les famílies a títol personal. I l'any passat, per primer cop, es va poder fer reserva a famílies de Vic i Manresa després que el departament decidís regularitzar la situació amb l'aprovació d'un decret. El curs passat es va crear un grup singular a Manresa i un altre a Vic. Aquest any se li ha volgut donar més empenta i voladura i s'han creat 5 grups a Manresa i 2 a Vic. De fet, la capital del Bages és una de les primeres ciutats en aplicar la mesura. Els grups singulars són quan famílies que han de portar els seus fills doncs, a l'inici de l'escolarització, en aquest cas I3, o bé en la segona etapa, l'etapa de l'ESO, s'ajunten i aposten per a un centre de complexitat alta, amb la qual cosa nosaltres el que fem és reservar-los aquelles places. Per què és important? Doncs perquè de mica en mica, si això es va consolidant, anem revertint la segregació que moltes vegades hi ha en aquests centres de complexitat alta. Des de Manresa s'està mitjanament satisfet. La mesura donarà resultats a llarg termini. No se'l tracta de cap manera diferent a qualsevol altre alumne. Una cosa que com a administració tinguem aquest acompanyament amb les famílies, amb els pares i les mares, al cap de mitjana els diem, ei, esteu contents de l'aposta que heu fet, però l'alumne no té per què saber que ell és un grup singular, que ell és ordinari, que ell és aner, i per tant, un cop entra a l'escola és un alumne més. A Manresa hi ha 23 centres escolars i 11 són d'alta i màxima complexitat. De cara al curs vinent es crearan 5 grups, 2 per infantil a l'escola Sant Ignasi i a l'escola Serra i Hunter i 3 per secundària a l'Institut La Cetània. L'escola Sant Ignasi de Manresa, amb 2 línies i 380 alumnes, té el 80% d'alumnat vulnerable. Què porta això, doncs, el que us he dit, no? Doncs que a l'aula hi hagi doncs, molta més varietat d'alumnat, més varietat de famílies, no? Que es puguin conviure ja des de petitons, famílies que de vegades venen amb moltes més ganes, amb moltes ganes de tirar endavant el projecte de centre, d'apostar per l'escola, que visibilitzen l'escola també a l'exterior, comuniquen molt més i això, doncs, tot això també ajuda que això potser aquest any també hi ha passat que hi hagi aquest grup de 10. Això va canviar l'any passat, quan hi va entrar un grup singular amb 6 famílies. L'Alba i la Yuselmi són 2 de les mares que van participar en aquest grup singular. La valoració és molt bona, molt positiva, no només nostra, sinó de les altres famílies que formen part d'aquest grup singular. Jo tenia molt clar que volia que el meu fill vingués a aquesta escola, vaig animar famílies de la llar que la vinguessin a veure. Hi havia diverses famílies interessades i llavors vam agafar i vam intentar veure si hi havia alguna manera d'entrar en bloc. Ens va arribar la informació del grup singular i vam parlar amb el departament, aviam si podíem fer grup singular, ens van dir que sí i vam tirar endavant aquest grup singular de 6 persones, que inicialment érem 7, però vam acabar sent 6. Les famílies s'han d'implicar, sobretot. O sigui, vam dir que és com és un treball en conjunt, tant l'administració com les famílies. Si no hi ha aquesta feina conjuntament, no s'avançarà, no es farà aquest canvi. La mesura també afecta els centres de secundària. És el cas de la Lídia Orellana i la Noemí Costa, totes dues mares de l'escola Bages de Manresa. Juntament amb d'altres famílies, s'han posat d'acord per portar els seus fills a l'Institut La Cetània de Manresa, el més gran del Bages. Sincerament, jo crec que és una situació molt generalitzada a Manresa. Potser hi ha algun centre que aquest equilibri, és a dir, que aquest percentatge és menor, però jo crec que és molt general. Si ho hem de revertir i ho hem de millorar, doncs fem-ho entre tots i nosaltres fem aquesta aposta perquè millori. Jo ja hi tinc una filla a l'institut i per mi en cap cas el considero un centre d'alta complexitat. Per mi és un institut més, com qualsevol altre de Manresa. Un cop a dins del centre, a l'alumne del grup singular no se'l tractarà de manera diferent. Així doncs, la distribució de classes dins del centre es farà tenint en compte d'altres criteris i no el fet que siguin o no del grup singular.